Bona tarda. Soc la Marta i jo us passaré a llegir el text del Francesc Franquesa, que és el coordinador pedagògic de la Rajola a la Catalunya Nord. Ens ha enviat un text que us passaré a llegir. Hi ha anàlisis que són complexes i la de l'estat de la llengua catalana a la Catalunya Nord n'és una. Qualsevol relat que es faci serà parcial i incomplet. Les darreres enquestes sobre usos lingüístics recullen allò que la gent afirma que sap. Afirma que comprèn o afirma que parla. Però les enquestes no són pas exàmens. Són qüestionaris que ens permeten flairar per on van els trets sense acabar d'esbrinar quina és la realitat concreta. D'escoles catalanes, escoles en català, on s'ensenya català, en trobareu diversos formats, des de l'iniciació fins a la immersió completa. Tot i això, l'oferta existent no cobreix ni de bon tros la demanda. Les enquestes, novament les enquestes, ens diuen que entre un 75% i un 80% de la població és favorable a l'ensenyament del català o en català, mentre que el percentatge d'afortunats que compta amb alguna d'aquestes opcions, per minsa que sigui, no arriba ni al 25% de la població escolar. Hi ha dos fets indiscutibles. Per una banda, l'absència de polítiques lingüístiques reals per a la promoció i el desenvolupament d'un ensenyament en llengües pròpies, les que França anomena llengües regionals. Per altra, una presència residual del català en els usos socials, malgrat que es pugui percebre quan es grata amb certa insistència, pervivint en substrats amagats. Cal que entrem dins l'armari perquè els locutors no acaben de decidir de sortir-ne. I doncs què fem? A Catalunya Sud, als anys 70 i 80, el CPEC, les escoles catalanes creades des de cooperatives de mestres i de famílies que van vetllar fins a aconseguir la integració de la xarxa pública de la Generalitat, fent pressió per assolir el reconeixement del sistema d'immersió lingüística a l'escola. De la mateixa manera, la Bressola fa allò que l'administració no vol fer, escola catalana. Una escola pensada i construïda des de la voluntat popular i l'associacionisme, una escola que s'ha de deixar la pell per superar l'etiqueta d'escola privada, que, en el context del sistema educatiu francès, té una connotació altament elitista. Si estem convençuts que l'immersió és l'única via que pot garantir una bona competència lingüística en català i volem que aquesta immersió arribi fins a l'adolescència i, si pot ser, fins a l'edat adulta, només la podem exercir com a escoles catalanes que, des de llur vocació pública, ara com ara, han de continuar treballant des del règim d'escola concertada. Ai, las, la gran distància amb el recorregut del CPEC és que Catalunya Nord no disposa d'un govern propi ni de prou consens social pel que fa a la immersió. Volem, doncs, una immersió real que permeti viure l'escola plenament en català, en els temps lectius i en els de lleure, que són complements d'aprenentatge de gran intensitat. I si aquest exercici implica la responsabilitat d'actuar com a punta de llança, l'assumim. Des de la Bressola sempre hem dit que tenim la clau a punt per a quan arriba una administració prou valenta i compromesa per assumir una escola pública catalana de qualitat i en immersió. Mentrestant, l'anem guardant i mantenint viva. I aquí és el text que ens ha fet arribar en Francesc Franquesa i que al final m'ha tocat llegir. Vinga.